para papam. Pa para papam. Pa para peu, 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 peu. Pa para peu. A veure. Ah, cigüeña, passa per aquí, passa per allà. Igualet, igualet. La cigüeña passa per aquí, passa per allà. Crec que ha tingut una punxada a les orelles el compositor i cantant d'aquesta cançó. Ara mateix està a camí a l'otorrino perquè no sap què li ha passat. Saps que és així, David, ho saps? Conselleu. Està plorant el pobre home. David, sobretot no et pixis, Si no seria un directe completet. A veure. I... Factors no, vull blueprints. Dic que no em dóna temps d'acabar-la. Com que no? Tan tard, Quedan de 5 minuts, 9 i quart acabarà de fer-se això. Hi ha dies que hem jugat fins molt més tard, no? A veure... David, mira el radar. On ets? Estic dins de la nau. Què collons hi ha allà? Un dron que s'està passejant per aquí a la vora. Bueno, per aquí a la vora no, per 2 muntanyes més enllà, per ara. Ah, però el ve al mini radar. Vale. Blueprints, factory, vale. Tu. Copper. 250... Recordes quan m'has polit tot el ferro? Doncs crec que acabo de fer el mateix. Però se n'està fent més. Res, he dit res. Has fundit tot el ferro? Jo no he dit res, això no ho he dit. Jo no em vaig fundir tot el ferro. Tu ja te l'havies fundit tot per fer la teva super nau de creu i l'altra... O sigui, tu vas fer 2 naus i m'estàs dient a mi que em vaig fer una que m'havia polit tot el ferro. A la silicona... Silicona, silici, David, silici. Sap que jo encara no han inventat el xip que es crea a partir d'un tubo de pasta. Està en producció. En 49 minuts la tenim feta. 49 minuts espero tindre el cau perquè la pugues guardar, perquè algú em diu que la fotràs a fora i apareixerà un exèrcit de drons que ens vindrà a tocar els nassos. Paco. La banana. 5 segundos. Estàs més nerviós tu que jo, T'imagines que ara no vola i m'he gastat quasi tots els recursos que tenim a això? Me sentiràs a mi dient, ho veus, t'he dit que fes amb la barata! Però tu no, tu la més cara! No és la més cara, que n'hi havia de pitjors. Sí, segurament. Jo tinc als blueprints algunes que valen 2.000 o així. Però jo com veig... Oh! Spawn. Aquí. Jo com vaig... Mira-la! Ah! Ja sé quina... És com la de Stargate. Sí, la fa del jumper del centre. Al davant. En sèrio? Com has entrat aquí dintre? No, No puc. Com que no? Jo sóc dintre. I no em deixa agafar la nau perquè hi ets tu. Perquè és teva. Entrar. No puc entrar, no puc. Has de fer un saltet. Jo faig un salte... Ah, vale, ja està. Fica-la que la puguem pillar els dos. Ah, pues sí, m'agrada.
On està? Com he sortit d'aquí? D'ahir? Amb la T. Que a veure, el generador està. Ostres, estàs ben protegit aquí dins, eh? Sí, Lo ben parit de la nau és això. On està? Jo aquí he pillat energia. Ahí. On està el... com era l'ahir? Què? No, per ficar-lo de H? No. Per fer el què? Què vols fer, a veure? Lo de que puguem fer servir els dos. Amb la P. Pa! Ah, però has d'estar dintre, no? Sí. Ah, jo et veig aquí fora plantat. David! Oh! Estava dins de la nau! Estava dins de la nau i m'ha xutat. Que fake, tio. Que fake. Com que t'ha xutat? Sí, jo estava al darrere i s'ha enlairat la nau, m'estava enlairant amb la nau i he dit, David! I llavors l'he travessat. He caigut. Sí, entre. M'agrada aquest blueprint. Amb raó has dit abans, puc fer Atlantis? No era per això, però hi havia una que era Atlantis. I, bueno, doncs farem aquesta. Ja m'ho imagino. Em recordes la meva fantàstica estabilitat a l'hora de fer aquestes coses? Sí, ara... Cuidado. Quina hòstia s'ha endut la pobra nau. O sigui, no has frenat, tu. T'ha frenat això. Sí. Però és molt maca. Tenia un paddle jumper. Ara falta que trobis les dels goals però són bastant lletges. Ja, m'ha semblat veure-les, però aquesta m'ha agradat. Sí, aquesta està ben parida. Me mole. Ara, a veure en quants canyonazos rebenten això d'aquí, saps? Sí, ja. Això. Perquè a la que perdis un motor ja... Tururut. Però mole. I on està els motors per tirar cap dalt i cap baix? No els veig. I tampoc. Estaran dintre? Camuflats? Hi ha algo que no veig què és. Ben estrany. Però Constructor, l'oxigen. em mola perquè està tot aquí dintre. Que he ficat oxigen ja també. La nevera, Nevera. cofre... Mole. Sí. Sí. M'agrada. Ei. A veure com la bateges. Ara vaig a batejar-la. Leopolda no és un nom vàlid. Un segon. La P, no? Un segon. Mama, on estàs? I li vas a preguntar a ta mare? No, de fet estic buscant noms espanyols. He escoltat un mama, on estàs? O això m'ha semblat? Digue'm un nom bonic, mama. Per a què el vols? Tu digue'm un nom bonic. No, estic enviant noms de dona raros. Ja està, ja ho tinc. Aquesta nau es dirà... Espera un segon, se'm mira bé, que no hi hagi cap més especial encara. Redoble Cames Tremoleu. Segon. Ara, senyors i senyors, veureu la serietat del David. Ja està. Ara veig que és malvès el guió. Ara ha desaparegut? Un segon, crec que no s'ha ficat. Ha desaparegut el nom. No s'ha ficat. Un segon, que miro qui l'havia ficat. Vale. Per què no es canvia? Fica el nom i dona-li a Enter. Després ja estarà. Crec que era aquest el truco. Sí, D'acord? ja està.
Allunyat, allunyat. Ah, no surt de prop, a veure, allunya. Ah! Que no li ficaves un nom català! Hermericiana, Domiciana! és hermericiana. Domiciana! S'ha Què? perdut! S'ha perdut! Saps quin serà el destí d'aquesta nau pel seu nom? És que ho saps. Ho saps que acabarà rebentada pel nom, o sigui... Un segon. Els Vaig a trons, fer una prova. Hermericiana, vine cap aquí. els trons la voldran rebentar cada cop que la vegin. Conyo. Ui! Ui, ui, ui. Ah, Cojo la torno. muntanya del darrere! Estic veient volant cap dalt, te'n vas a l'espai. Exactament.